Aquesta és l'Anna. L'Anna viu a Sant Boi de Llobregat i, com veieu, li agrada ballar. A Sant Boi hi ha de tot. 84.000 habitants, una muntanyeta per on la gent passeja, una ciutat cooperativa, un famós equip de rugbi i un gran parc agrari per on es pot anar amb bicicleta i d'on surten carxofes boníssimes. A la ciutat també hi ha l'Ateneu, un edifici singular que des de la seva fundació, el 1905, ha estat testimoni de tots els canvis del segle XX, sense perdre mai el seu caràcter popular. I és que l'Ateneu és part de la història de la ciutat i de la seva gent. Els darrers anys, però, l'Ateneu va anar perdent mica en mica la lluentor del passat. Però venen temps de canvi. Després d'aquests últims anys d'incertesa, l'Anna i tots nosaltres tenim l'oportunitat de recuperar un espai únic que torni a ser per a tothom i que tothom senti com seu. I què millor per aconseguir-ho que participar en la seva recuperació? Per això, ara engeguem aquest procés al qual us convidem a participar. Des d'ara i fins al setembre, discutirem com serà el nostre Ateneu del futur. Quines parts de l'edifici es conserven i quines desapareixen? Com es relacionarà amb el seu entorn? Quins usos tindrà i com es gestionaran? I altres preguntes que vagin sortint. Trobaràs més informació sobre les activitats a la web nouateneu.cat. L'Ateneu és de tots! Vine i participa!